Hola, sóc en Martí Gironell i vull felicitar l'Illa dels Llibres pel seu 15è aniversari, per molts anys més i per molts llibres més. Gràcies per la feina que feu. Heu convertit aquest indret en un lloc realment únic. Ha deixat de ser un espai aïllat, com bé indica el seu nom, per convertir-se en un indret molt transitat i, sobretot, molt consultat. Així que reitero les meves felicitacions, que per molts anys més puguem compartir molts llibres més. Salut i llibres! Hola, sóc la Laia Aguilar i vull felicitar l'Illa dels Llibres pels seus 15 anys. Moltíssimes felicitats per tota la feina que feu, per les entrevistes als autors, per les ressenyes que feu, pels interessants articles d'opinió, sempre sobre literatura i a favor de la literatura. Així que moltes felicitats i per 15 anys més o moltíssims més. Felicitats, Jordi, per la feinada i fins aviat. Hola, sóc l'Alejandro Palomas des de Girona i vull felicitar l'Illa dels Llibres pel seu 15è aniversari. Gràcies per tot, gràcies per tot el que feu per la cultura i per tractar-me sempre tan bé. Una abraçada molt forta des de Girona. Moltes felicitats per aquest 15è aniversari. Per aquesta fita i pel recorregut que hem tingut el goig de viure molt a prop. Gràcies pel compromís amb la cultura Per la teva tossuderia i i generositat. Per un treball incansable. No sempre reconegut com mereix. Molts anys a l'Illa dels Llibres. I a l'ànima amiga que li insufla vida. Jordi, t'estimem. Hola, sóc en Salvador Massip i vull felicitar l'Illa dels Llibres pels seus primers 15 anys. Espero que en vinguin molts més i que puguem seguir gaudint de les vostres notícies i de les vostres novetats. Una abraçada a tots i ens veiem a l'Illa. Hola, soc Maria Carme Roca i vull felicitar a l'Illa dels Llibres per aquests 15 anys d'esplèndida trajectòria. Moltes gràcies, Jordi Milian, per tirar endavant aquest projecte i molt agraïda també perquè sempre em teniu en compte. Així que endavant, per molts i molts anys. Una forta abraçada des de Barcelona. Hola, sóc Joan Sala, president d'Editors.cat i director de l'editorial Coma Negra. Voldria felicitar l'Illa dels Llibres per aquests 15 anys de bona feina. És una iniciativa de foment de la lectura molt interessant, que a més sempre ha col·laborat amb la Setmana del Llibre en català i per tant li desitgem molts i molts anys més d'èxits. Hola, bon dia. Soc la Núria Prades, escriptora. Escriptora i admiradora de l'Illa dels Llibres, que fa aquests 15 anys plens de llibres, de cultures, d'entrevistes, de mimar-nos i fer-nos sentir les nostres veus projectades, Jordi. Una tasca meravellosa, una tasca que us agraïm, que t'agraïm amb tot el cor. Ens sentim orgullosos d'estar presents sovint i reconeguts i mimats a l'Illa dels Llibres. Ens falten moltes illes més, però aquesta funciona molt bé i ens fa sentir orgullosos per molts anys més. Una gran abraçada, amics.